Dit això, crec que és important, crec que aquí és important una reflexió de l'absoluta nulitat del que ha sigut totes les campanyes internacionals de l'independentisme. Jo crec que han fet més mal que bé. Fins i tot també aquí és un altre factor important, és reconèixer les bones connexions que té pocs moviments de dretes i nacionalistes internacionals, on la història que s'ha explicat de vegades és força brutal, és a dir, veus gent dient que la gent està protestant per defensar la civilització occidental, en contra de la immigració, etc. Vull dir, han sapigut colar molt bé tot l'imaginari sobre la guerra civil i sobre Franco, que bàsicament també, com, clar, tota la resta no? Mussolini, Hitler, tots aquests van perdre, doncs Franco és l'únic que va guanyar una guerra que va poder governar durant 40 anys, doncs molts actors doncs s'emmirallen, i a més com després va ser aliat dels Estats Units, doncs no és el mateix que defensa Hitler, i ha generat també doncs, tot un gran hype, sobretot en sectors catòlics, en tot el tema dels crims que va fer la República i que van fer els anarquistes contra els catòlics i això, sobretot a Catalunya, etc. Però normalment el tema nacional l'ignoren, és a dir, perquè no l'entenen, i a més també perquè quan vas d'ultranacionalista identitari, defensors de la tradició i tal, doncs clar, defensar un estat jacobí que vol destruir la cultura catalana, la basca o la gallega i d'altres, doncs tampoc acaba d'encaixar, i bàsicament doncs, vivim en una època que millor que quan la realitat no encaixa amb el que tu vols dir, doncs el millor és ignorar-la, que bàsicament és el que fa tothom. Però he vist algunes coses prou interessants, com que el Pedro Sánchez volia treure els presos comunistes de la presó. No sé quins presos comunistes són aquests, i sembla com si estiguéssim als anys 60. Però bueno, aquesta és la narrativa, però al final és una qüestió de popularitat i no tant d'arguments. I òbviament doncs, i els espanyols amb això doncs, han sapigut treballar-ho també, ser molt més populars que nosaltres. Però alhora que tenim aquests sectors que acusen bàsicament l'independentisme de ser un moviment comunista o finançat per Soros, no? Després també els que diuen que l'independentisme és finançat pel Kremlin. En aquest sentit és increïble veure com jo que sé, per exemple, quan el Tucker Carlson va anar a Madrid a donar suport a l'Abascal, és curiós que normalment quan això passa, lo normal als Estats Units és que automàticament doncs, tot l'altre sector es posi a favor de qualsevol causa que aquest tio suporti. Amb el cas català veiem que això no passa, és a dir, pots veure capçaleres de diaris com el New York Times, per exemple, que han tingut una posició molt dura en contra d'en Sánchez, de l'independentisme, sobretot. Es veu tot com un gran xantatge de l'independentisme, és a dir, els que acaben pillant sempre són els catalans, també perquè crec, òbviament, som els que no ens podem defensar, per tant, és molt fàcil atacar-los, tant per una banda com per l'altra, i llavors s'ignora totalment doncs, el tema de les mobilitzacions, es compra totalment el relat sobre el tema impositiu, no? que Espanya està regalant diners a Catalunya. També molt curiós veure sectors també molt dretans que de sobte estan a favor amb la solidaritat i amb la subvenció de l'Estat i d'Andalusia. És també un tema prou interessant veure aquestes giragonses, fins i tot no, sectors de la dreta americana també curiós, no? Que normalment critiquen molt el centralisme a Washington, però aquí estan donant suport a una causa centralista. Segurament ho dic de nou, és perquè és a dir, no importa, és un altre element. Aquí són conflictes globals i al final el que importa és casa. El Tucker Carlson ni sap què és Catalunya, ni què no és, ni se la repampinfla molt. Si la situació hagués sigut diferent i s'haguessin construït les coses diferents i fossin catalans pagant-li, segurament potser hagués anat a Barcelona. Tampoc cal fer-se mala sang excessivament, però sí que és important veure la realitat, no? El món ens està mirant, el món ens mira, no és que el món no ens mirés, simplement que el món ens mira i no li agradem. I no li agradem ni els d'esquerres ni els de dretes. No? Després estava l'Anna Applebaum, que el seu marit és membre del partit del Donald Tusk, de l'oposició polonesa, precisament, i que amb això doncs, està dient que els catalans estaven finançats pel Kremlin. Curiosament, així posant-se a donar suport tot i que el seu marit està dins el Partit Popular Europeu, al final no deixa de ser el Sánchez és molt més proper a l'oposició polonesa que no pas a Vox amb ells, perquè Vox és un partit superaliat del PIS. Per tant, aquí és curiós, al final és curiós. També cal dir que els espanyols ho han treballat molt bé. Segurament aquí el gran tema va ser, com sempre, haver investit el Sánchez. Això és el gran error de l'independentisme, en aquest sentit, d'Esquerra Republicana i de Junts.
perquè abans estava el senyor Alzoido, crec que era el ministre d'Exteriors, que era un senyor així grassonet, que no parlava gaire anglès, per no dir, crec que no en parlava gens, i que tot això de ser ministre d'Exteriors li agafava una miqueta gran. En canvi, van preferir fer president a Pedro Sánchez, que va portar el Borrell, però no només el Borrell, sinó altra gent, i també altres ministres que treballen molt bé, també a nivell internacional, i que van saber mobilitzar el tema d'Espanya global, tot això, van saber introduir la idea de que el catalanisme estava influenciat pels russos, que també ha sigut, vam veure allò del New York Times, tota la progressió espanyola al país, tot això va treballar molt bé amb això, i llavors tot ha acabat recaient, i és curiós, és a dir, pots veure els mateixos comentaris de gent dient que els catalans són comunistes i a l'altre que els catalans són nazis. Ho pots veure en el mateix fil de tuits si mireu aquests dies. No us ho recomano perquè tampoc és qüestió de matxacar-se, però jo ho he fet per vosaltres, així vosaltres no ho heu de fer. I en aquest sentit, doncs, jo crec que això és un tema important i és un tema que ens ha de portar a la reflexió. També crec que l'actuació normalment dels catalans, tant a les xarxes com la nostra comunicació, per exemple, quan surten però és que nosaltres som tolerants i els espanyols no ho són racistes i no sé què. Aviam, quan tu li respons això a un conte que es diu Viking 1488, no? Pues, segurament presentar-te com una cosa molt tolerant i woke no és precisament el que atraurà més. I alhora després aquests, els liberals, tampoc els atrau gaire el fet de que siguem un moviment nacionalista, en aquest sentit. És a dir, però la qüestió sobretot crec, més enllà dels barems ideològics, és que també crec que en general el posicionament internacional català ha sigut dolent també pels nostres propis actes. És a dir, tu pots fotre amb algú quan és feble. I segurament, i a més, quan has fet el ridícul, objectivament per tothom, i a més després has construït una política internacional força pluramiques i després t'enfrasques en coses com el tema de fer el català oficial a la Unió Europea, que sí que és una cosa bona, però si passés, però alhora també hem d'entendre que en un tema estratègic no ens estem convertint en un problema, s'estem convertint en una nosa, en una cosa que incordia. Perquè si fóssim un problema tindríem capacitat de negociació. Aquesta és la gran diferència entre els problemes i entre els que són un problema i els que són una nosa. I nosaltres actualment a Europa som una nosa, així se'ns ha vist, i a més el govern espanyol òbviament ho ha fet de la pitjor manera possible perquè això no funcionés, que estava claríssim, i a més a sobre comptant amb grans luminàries catalanes que s'han posat a antagonitzar directament amb els altres governs europeus, que òbviament doncs encara això no genera una especial simpatia, i d'altra banda al final també d'alguna manera deriva a les crítiques en comptes de fer-les contra el govern espanyol s'acaben fent contra el govern de Finlàndia, que bàsicament que tots aquests governs el que han estat dient preguntant és per què he de pagar jo la investidura d'en Sánchez, que a més doncs no és ni del seu partit. Això són coses que hagués estat millor pensar-les. I òbviament també després també pensant en el pacte de la investidura, jo he de dir, ja posats més en matèria, a mi no em molesta que s'hagi arribat a un pacte, a un acord. El que em molesta són els continguts d'aquest acord, perquè al final el que és més important són una sèrie de concessions personals, al cap i a la fi, per la classe política catalana. En aquest sentit, el que això pugui derivar en un benefici pel nacionalisme català o pels catalans, pel ciutadà de peu, més enllà del tema del perdó del deute, que al final s'ha argumentat de la manera que sembla que és Espanya qui ens està donant diners, quan realment si nosaltres tenim un deute és justament per l'espoli fiscal, on de fet, i quan el Junqueras va anar allà el van posar amb un andalús, que també criminal que el tio accepti anar allà a la tele, era un extremeny, a fer això, i no sigui capaç d'explicar les coses bé. Sí, no sé per què va anar, més enllà per deixar-se humiliar, que imagino que ja és el to general. Doncs bé, tot això, i a més de fet que li permet presentar-se al Sánchez com un pacificador, de fet és el que està veient tothom, i al final, de cares a tot el món, qui queda com el dolent és precisament en Puigdemont, com el gran Maquiavel allà movent els fils per aconseguir tornar i destruir el rule of law a Spain i totes aquestes coses que estan dient, mentre el Sánchez se'l presenta com un heroi tràgic, que sap que està cavalcant una onada complicada, que té el xantatge de l'extrema dreta espanyola i el xantatge del nacionalisme català
etc. Doncs aquestes són les narratives positives, aquestes serien com el més positiu que s'està trobant als mitjans internacionals, doncs encara ell queda encara com a més per sobre i nosaltres més per sota. I a més això doncs, mostra doncs, que ens hem convertit en el punching bag, en l'esparring de tothom. Vull dir, fins i tot curiós, no? Per ser un moviment tan feble que estem aconseguint la centralitat de les crítiques i bàsicament és tot va en contra de l'independentisme i dels catalans en general i bàsicament s'ignora totalment doncs, de les parts més dantesques de la protesta espanyola. Això per una banda. Ens hauríem de preguntar si l'amnistia doncs, val la pena en aquest sentit pels costos que estem pagant tant com a moviment com a país a nivell internacional, els costos de potser donar-li un múscul de carrer a Vox que potser abans no tenia i que veurem quan aguantarà, però alguna cosa jo crec que sí que quedarà. És a dir, jo crec que haurien hagut queixes i protestes en contra del Pedro Sánchez per haver pactat amb Puigdemont, fes el que fes. Sí, està clar. Però sí que és clar que el tema de l'amnistia doncs, té una capacitat mobilitzadora. No crec que en general per la població espanyola, però sí per aquests sectors.